Culleró és un llogaret que pertany al municipi de Campanet. El seu origen és anterior a la conquesta cristiana de Mallorca, ja que abans de l'arribada de Jaume I era una alqueria islàmica que depenia del districte d'Inca. Entre els segles XIII i XIV, el seu territori es va dividir en diferents propietats per donar cabuda a una comunitat creixent. Una d'aquestes propietats fou Son Garreta, la casa d'una de les famílies més influents de la zona. Son Garreta ja se'n parla d'ella tot just després de la conquesta de Mallorca. Primer va ser de Socies Garreta, que d'aquí va agafar el nom, i és la segona meitat del segle XVII va ser comprada pels despuig comtes de Montenegro, que feren una gran reforma a les cases. Ara ens trobem precisament en el pati d'aquesta casa, de Son Garreta, i darrere podeu veure una paret en les restes de finestres, que aquí un temps tot això estava tapat. Son Garreta té el seu propi oratori, però la capella més antiga és aquesta altra, datada al 1687. És una construcció molt senzilla, però jo crec que té un gran significat, perquè aquí, quan això va ser propietat del cardenal Despuig, hi dugueren el cos de Sant Victorià. Sant Victorià era un màrtir romà que el papa Pio VI ho va regalar en el cardenal Despuig com a agraïment perquè ho havia ajudat quan hi va haver el setge de Roma fet per Napoleó. Durant segles, Culleró va ser el lloc obligat de pas. Des de l'època medieval, per aquí passava el camí real, que és el lloc on ens trobàvem ara nosaltres. Unia Palma amb Alcudi a través d'Inca. També passava el camí de Napontons. El camí de Napontons unia la comarca de Manacor, concretament Sant Llorenç, Manacor, travessant el Pla de Mallorca en la Serra de Tramuntana. I en el llogaret, efectivament, hi vivia molta gent. A mitjan segle XIX hi havia uns 150 habitants que se dedicaven sobretot a l'agricultura i a la ramaderia, ovina i agricultura, que era sobretot garrovers i oliveres. L'arquitectura que hi ha aquí, una vintena de cases, era l'arquitectura de tipologia popular. Trobant portals redons, parets de predany irregular, finestrons damunt els portals. I es conserven també petits racons com aquest. Fixeu-vos que és un pou en socoll quadrangular de marès i que hi ha dues coses curioses. Una, aquesta pica que hi ha en terra, per posar l'aigua, supòs per donar de beure en el bestiar, i després la corriola. Fixeu-vos que dalt de la corriola hi ha dues banyes. La gent, cada un tenia el seu pobal i la seva corda. Clar, tirava la corda per entre les banyes i ja quedava enganxada per poder treure l'aigua en la corriola. El declivi del llogaret comença al 1850. Es va construir a mitjan segle XIX, estem del reinat d'Isabel II, la nova carretera que anava de Palma a Alcudi. Va quedar a un lloc marginal, el llogaret va quedar a un costat, ja no hi passava gent, i clar, això va fer que entrés en decadència. De totes formes, és un lloc que té un cert encant, pels seus carrerons, per les seves casetetes, té un cert encant, i aquests llocs que no han estat reconstruïts també tenen un aspecte romàntic, és a dir, hi ha un cert romanticisme a Culleró. Dels 150 habitants que arribà a tenir Culleró durant el segle XVIII, ha passat a tenir-ne a dia d'avui només 8. 4 matrimonis que viuen durant tot l'any en aquell llogaret que, tot i estar aferrat a l'autopista, ha sabut mantenir el seu encant i la tranquil·litat dels seus carrers.